havia una vegada uns subjectes que vivien en una escola. Aquests subjectes tenien molta por i ho passaven molt malament perquè els nens que estudiaven allà no tenien cura d'ells. Un dia, els subjectes van topar amb una maquineta que els va dir: conozco una ciutat misteriosa on estareu protegint dels nens de l'escola. Veniu amb mi que és molt fàcil d'arribar. Vale. De seguida es van posar en camí la maquineta juntament amb els llapis i per fi van arribar a la ciutat misteriosa. El que ells no sabien és que un nen va escoltar la conversa de la maquineta amb els objectes i els va seguir. Els objectes es van amagar a la biblioteca de la ciutat per passar la nit. La maquineta, que feia guàrdia a l'últim pis de la biblioteca, va veure que el nen, el seu amo, pujava per les escales i va recordar totes les malifetes que li havia fet. La maquineta va avisar a la resta d'objectes. Tots els subjectes van decidir que la maquineta faria punta als llapis, colors, i si el nen atacava, el punxarien.